Aquest ha estat el moment en què les dues regidores de la CUP marxaven del ple d'aquest dilluns a l'Ajuntament de Tarragona, deixant damunt dels seus escons una pancarta de llibertat presos polítics. Just després també han abandonat la sessió les dues regidores presents de Junts per Tarragona. Ha estat just en el moment en què començava el debat de les mocions al plenari, quatre de les quals dels grups que han acabat marxant i que, per tant, no s'han debatut. Des de les dues formacions s'ha defensat que la ciutat i el país viuen un moment excepcional i que, més enllà de les qüestions de funcionament de la ciutat, no és el moment de fer política municipal. I nosaltres ens neguem a fer veure que aquí no està passant res quan tenim apallissaments, càrregues indiscriminades a la nostra ciutat, arreu del país, però a la nostra ciutat també. Senyors i senyores d'Esquerra ens van demanar que assistíssim a la primera part, a la part ordinària, perquè no es podien posposar aquestes qüestions. I ho hem fet per responsabilitat, per posar per davant també la ciutat, però no ens podem quedar. No ens quedem. Estem en un moment d'excepcionalitat en el nostre país i no entenem que aquest plenari s'hagi de transcorrer amb total normalitat després dels fets que estan passant als nostres carrers. Des del grup municipal d'Esquerra, que també ha retirat la moció que havia presentat, s'ha respost a aquest posicionament defensant que hi ha activitats municipals, com és el plenari, que no es poden aturar i que el govern ha de donar resposta a les mocions presentades per la resta de grups. Estem disposats a interrompre les coses que convingui, però no el que és en funcionament del que entenem que és l'expressió de tots els grups de Tarragona. I, per tant, en aquest punt no tenim consens. Per segona qüestió, creiem que aquestes coses val la pena fer-les de manera consensuada, no pas de manera individualitzada. Creiem que som més forts en aquest sentit quan anem plegats. Un plenari que tampoc han acabat fins al final els grups de Ciutadans i el Partit Popular, que l'han abandonat mentre l'alcalde Pau Ricomà feia una manifestació de suport a les persones empresonades i ferides durant els incidents dels darrers dies.